I edificis com el Palau Bofarull, el Círcul, l'Institut Pere Mata o la plaça del Mercadal, entre d'altres, estaran decorats aquest cap de setmana amb milers de roses en la tercera edició del Roses de Reus. Una iniciativa que decora amb milers de roses diferents les façanes dels edificis emblemàtics de Reus, a més de voler posicionar la ciutat com la capital de la rosa. Tot plegat coincideix amb el concurs nacional de roses organitzat pel Centre Lectura i que enguany celebra la seva 76a edició. Així doncs, al llarg d'aquest cap de setmana podran veure una ciutat plena de roses, acompanyada també d'activitats de carrer, tallers i un concurs d'aparadors del comerç de la ciutat.